imaginen. Saben quin és el secret del sushi? Eso es lo más importante, porque si el arroz te queda mal, no vas a poder hacer sushi bien. La gente no se da cuenta, no nos damos cuenta, pero es la parte más importante, al igual que el cuchillo. El cuchillo siempre tiene que estar muy bien afilado y tiene que ser un cuchillo con doble filo. I les aromes del vi? ¿Saben com la rastreja el sommelier Paco Cordero? De crianzas de madera, esos aportes aromáticos que nos da la madera, que nos lleva a esos registros más sutiles, su formación en su conjunto, nos va a dar un recuerdo aromático que se nos va a parecer al plátano. Aquests eren dos dels 8 tallers programats a la 4ª edició de Sabors del Món, la mostra gastronòmica multicultural del barri del Fondo. A més dels tallers, aquesta edició ha comptat amb 20 expositors per tastar cuina equatoriana, marroquina, mexicana o japonesa, entre altres, a més de plats típics catalans. I és que la diversitat cultural dels fogons de Santa Coloma ha tingut aquest diumenge una cita a la plaça del Rellotge. La mostra Sabors del Món està organitzada per Fondo Comerç i compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Santa Coloma, el Centre de Normalització Lingüística l'Eure i el Campus de l'Alimentació de la Universitat de Barcelona, amb la unitat UB Bullipèdia. Per la presidenta de Fondo Comerç, Maria Teresa Castellví, aquesta mostra gastronòmica juga un paper en la cohesió social al barri. La gent està colze amb gent que no és de la seva mateixa ètnia, que en qüestió del menjar la gent s'entén, entenem que el mateix producte es pot cuinar de diferents maneres i que és bo de totes maneres, i es tallen aquelles barreres que de vegades sembla que es vulguin fer i que no hi són. I així, mentre els grans no dubtaven en endinsar-se en els nous sabors que els oferien els restauradors colomencs, els més menuts, en canvi, posaven a prova la seva destresa en el taller de circ.